Barcelona es radio. Hola. Al final del capítulo anterior empezaba a explicaros un cambio profesional y personal que me cambió la vida profesional y personal. En la central de Cadena Catalana en Barcelona, el nuevo jefe de programas, Javier Salillas, el hijo del director, quería pasarme a la noche. Y yo, por orgullo profesional y sobre todo por una promesa sentimental que lo condicionaba, pedí el traslado a Radio Girona, que era de la misma empresa. Estábamos en 1986. La última semana de julio, con todos estos papeles del traslado ya firmados, dediqué el programa Los últimos días de los musicales a recordar algunas de las fiestas que habíamos hecho. ¡Ay, hola, Catalina Catalana, qué bien! ¡Cómo me gusta la Cadena Catalana! Estos son los musicales con Alberto Maya. Gracias, Maitri, Marta, Pepa, Ana, ¿cómo estáis? Buenas tardes, buena tarde, Cataluña. Bienvenidos a la penúltima edición especial de musicales en este miércoles 30 de julio de 1986. Tal y como os habíamos anunciado, desde ahora y hasta las 8, nuestro horario habitual en toda nuestra más reciente historia, vamos a repasar a través de las cintas magnetofónicas y de las distintas canciones de la época todas aquellas movidas especiales que ha organizado nuestro subprograma, vuestro programa. Hemos pensado que sería un recordatorio bonito, agradable para los que tuvisteis la ocasión de vivirlos de cerca en los cines, en las discotecas donde efectuábamos movidas o a través de la radio cuando las transmitíamos en directo o al día siguiente en cinta magnetofónica, pero que también podría ser para los que nos habéis descubierto hace poquito un pasaje agradable a lo largo de estos últimos 3 años y pico de radio y de comunicación joven. Musicales. The best music. Cadena Catalana. La FM. Más de 2.000 entrevistas en directo y se han explicado tantos cotilleos. Inma, gracias por tu colaboración. Hola, Alberto, gracias. Inma había preparado un resumen de los cotilleos más interesantes de este año, pero no ha habido tiempo, como tampoco hemos tenido tiempo de saludar. Desde aquí un abrazo a Josep Maria Mercader de Vilanova i la Geltrú y a Germán y a Manel Taull de Lleida. ¿Podrías explicarnos el último cotilleo? Lo dejamos colgado, pero yo lo que sí teníamos que decir es qué pasa, Alberto, qué pasa con musicales, qué haces y cómo acaba todo esto. Pues ese que puede ser el último cotilleo va a quedar como sorpresa hasta el próximo mes de septiembre. Solo os puedo adelantar que en septiembre no voy a estar trabajando aquí, en Cadena Catalana Barcelona. No voy a estar aquí, no voy a estar haciendo este programa ni ningún otro aquí en Barcelona. Mis compromisos profesionales me llevan a otra ciudad y de eso ya se enterarán los amigos muy pronto, en septiembre. Lo dejamos así, ¿de acuerdo? En todo caso, felicidades y esperamos que todo te vaya tan bien como hasta ahora. Feliz verano. Adiós y más. Los musicales Cadena Catalana. Alberto Maya. Les 8 en punto de la tarde. Agost 1986. Des de la platja de Pals i per Ràdio Girona, el company Narcís Carreras deia... Ens han arribat bufades de que fas un canvi important i aleshores voldríem saber de què es tracta aquest canvi en rigorosa, exclusiva i primícia per als micròfonos des de tu casa. Mira, Narcís, la primera persona que jo vaig conèixer a Girona va ser el Narcís Carreras. Quan vam venir aquí a preparar el Festival de Musicals, la primera persona de la ciutat i de l'emissora que vaig conèixer va ser tu. Que us va rebre, per cert. Sí, es va rebre molt bé i, en fi, tenim un problema de microfòniques, però el Narcís ens ho va arreglar i jo tinc molt de pressa, ja ho saps. Llavors et donaré la primícia. Jo he fet moltes bestieses en aquesta vida i evidentment m'he equivocat moltíssimes vegades i algunes vegades m'han sortit bé les bestieses, però sóc una mica aventurero. Degut a l'estrès, als nervis que he passat en els últims mesos, degut a que gràcies a gent com tu i com la Imma doncs he conegut a la gent i a la terra de Girona i sempre m'ha agradat molt. I entre altres coses l'he vist molt més tranquil·la, perquè a Barcelona anem tots de bòlid i allò pot ser allò insufrible, doncs he pensat i demanat el trasllado per treballar a la Cadena Catalana a Girona. El director, en fi, va dir que li sabia molt de greu, però que sí, aquesta era la meva il·lusió, que de moment que en fi, em va donar el permís per venir aquí. No se sap fins a quan, però de moment al setembre m'incorporo a treballar a l'equip de Ràdio Girona. Tenim noves idees, tenim noves propostes de ràdio i tenim un desig, que és continuar amb els musicals. A nosaltres els musicals
musicales. Jo he fet moltes coses amb ràdio i els musicales ha estat el programa que m'ha donat més satisfacció i més amics, que això és molt important. I la meva il·lusió era continuar amb aquest programa. A Barcelona havia sigut una mica complicat perquè al setembre canvien les coses i llavors prefereixo venir aquí i fer-ho des d'aquí per la gent de Girona. Ah, sí? Vull dir, poden passar moltes coses. Poden passar moltes coses. Aventura. És una aventura. De totes formes, tranquil, perquè entre els sopars del Teixidor, les truites de la Medina, la cosa pot anar molt bé. Sí. Menjar, menjarem. Els cremats que organitzem per aquí. Sí, que l'organitzem per dissabte que ve. Aquí hi ha bona carn, vull dir, la carn de Girona és coneguda a tot arreu. Conejo de Gerona també és molt famós. I la vedella. Jo crec que aquí hi ha bona gent i bona terra, que hem passat tots plegats molt bé. Albert, Inma, moltíssimes gràcies per fer-nos compartir aquests minuts de ràdio. Va, patint-me, que m'estàs posant nerviós. Ah, aquest vespre amb Moncho Borrajo, eh? Aquest vespre anem a veure el Moncho Borrajo i que no es passi, perquè saps que aquest home va tenir problemes al casino de Sant Pere de Ribes perquè va fer un sistema als catalans que no els hi va agradar gens. Després va haver gent que es va aixecar i se'n va anar, saps? I esperem que aquí no tingui problemes. Esperem que no s'enfadi ningú i que s'ho passem tots molt bé veient el Moncho Borrajo, el preu bonic de 2.500 pessetes. Moltíssimes gràcies a l'Albert Malla i a la Imma Mís compartint aquesta tarda calorosa des de la platja de Pals. Era la veu d'Eugeni Fernández, que per cert va morir molt jove. Llavors era el marit de la meva amiga Dolors Nogales, que també va treballar a l'emissora. Primera setmana de setembre de 1986. Començo a fer los musicales a la mateixa hora que abans, de 6 a 8 de la tarda, però des de Ràdio Girona i només per Ràdio Girona. Els companys de Diari de Girona li van dedicar a la notícia tota la contraportada del diari. Los sitios, pel reportatge que ens han fet i que ha sortit avui amb una foto inclosa i que parla una miqueta de la nostra vida i de les nostres inquietuds radiofòniques. Gràcies als companys dels sitios i concretament a l'amiga Gemma Vilar. I gràcies a tota la gent que ahir doncs, em va venir a saludar personalment, em va trucar per telèfon per donar-me la benvinguda. Em trobo com a casa i per això vaig venir cap aquí, cap a Girona. Recordeu el meu telèfon, 209028. Bé, és el telèfon d'aquí, de la ràdio, perquè truqueu i ens digueu el que vulgueu. Bàsicament, i evidentment, la cançó d'actualitat que més us agradi. Los musicales. Cadena Catalana. Alberto Maya. Molt bé, Assumpció. Digue'm. És Albert? Sí. Ah, vale. I tu l'Assumpció, oi? Sí, no, és que no sabia si eres tu o no, perquè ja... Avui sortís al diari, no? Sí, als sitios. Ah, sí. Bé, sí. Doncs, el teu vot per qui és? Per l'Ivan. Ah, l'Ivan, el que estava sonant, d'acord? Sí. Doncs moltes gràcies, Assumpció. Vale. I també per comprar el diari, eh? Bueno, no, he vist un bombar, no te pensis, eh? Ah, m'has vist un bombar? Val, merci. Vale. Adéu. Adéu. Buscamos éxitos. 209028. Este es nuestro teléfono. Línea directa para votar y... De esta forma conocemos cada semana lo que más gusta en la actualidad musical a la gente con espíritu joven de Girona. Hey. En efecto, amigos, aquí estamos y desde ayer en directo y en exclusiva para Girona y provincia a través de la FM de la cadena catalana en el 88.2 del dial con todo aquello que es éxito o que lo fue, porque ya sabéis que de siempre hemos dedicado también unos instantes a los recuerdos. Eso será dentro de unos minutos. Y los LPs. Y pronto, a partir del 15, nuevos espacios, nuevos colaboradores, nuevas incorporaciones brillantes al programa para que siga siendo el número uno en audiencia, también aquí en Girona, como lo ha sido en el resto de Cataluña en los últimos 5 años. Mi teléfono 209028, 209028, Girona. Em truques i em dius quina és la cançó que més t'agrada, per exemple aquesta, de Michael Fortunati, que està molt bé a la nostra llista aquesta setmana, en el 17. Give me up. Dancing on the ceiling, ballant en el sostre, Lionel Richie. I a l'altre costat del fil telefònic, aquí tenim... Hola. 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 Hola, qui ets? Jo, la Pepi. Hola, Pepi, estàs contenta? Mira, força. Sí. Que te tenim a Girona, saps? Sí. I això és molt per nosaltres. Encara sí. Que t'hagin mig fet fora, nosaltres estem molt contents, eh? Gràcies, Pepi. L'hem animat molt, eh? Gràcies per les teves paraules. Ara en tenim més a propet, eh? Sí. Vinga, aviam si fem coses. Eh? Ja si fem coses junts i ens ho passem bé. Ho diràs. Eh? Diràs. Bé, per quina cançó t'agradaria votar, Pepi? Mira, a mi m'agradaria votar per Espanya. Espanya, molt bé. Sí. Gràcies, maca, i fins quan tu vulguis, eh? Vale. Adéu, carinyo. Com adéu. Ei. És una easy lady. Espanya. Espanya. Porquina Espanya. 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 Molt. Now
del aire. Éxito. Y mientras tanto, en la emisora de Cadena Catalana en Barcelona, alguien llamaba y preguntaba por mi paradero en el programa de las mañanas que aquella temporada 1986-87 realizaba Tony Guerrero. En las mañanas de la Cadena Catalana. Buen día, buenos días. Hola. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Desde dónde nos llamas? Desde Barcelona. ¿Tú sabes lo bonito que resulta, lo importante, lo interesante poder empezar el programa con una voz femenina? Sí. Con una oyente que para nosotros significa tanto. Imagínate lo feliz que me siento de hablar contigo. ¿Desde dónde me llamas? Desde Barcelona. ¿Y cómo te... cuál es tu nombre? ¿Cómo te llamas? Delfina o Fina. ¿Sí? Durán. Vamos a ponerlo en su punto exacto. Las personas que te quieren te llaman Delfina o Fina. Fina. Pues yo te llamo Fina. ¿De acuerdo, Fina? Vale. Mira qué número, el 69. Vale, gracias. El apellido me lo repites, Durán, ¿verdad? Durán. Bueno, pues lo había entendido bien. Bueno, Fina, ¿cuál es tu intérprete, el que deseas escuchar esta mañana? Alejandro Abad, el cantante que los últimos meses está impactando, un buen chaval sin ninguna duda y un buen futuro para la canción. Tony, dime, guapa. ¿Te puedo hacer una pregunta? La que tú quieras. ¿Alberto Maya ya no está? Alberto Maya está en una emisora hermana porque por asuntos profesionales tenía que desplazarse de Barcelona. Pero está con nosotros porque Alberto Maya forma parte de la historia de la Cadena Catalana. Alberto Maya es un gran profesional, pero son aquellas cosas que de vez en cuando pues uno tiene que desplazarse. Está en Radio Gerona, en nuestra emisora hermana. ¿De acuerdo, Fina? Gracias por tu llamada. Y cómo no, qué bonito poder hablar de Alberto Maya, de cualquier compañero, porque somos una familia que hacemos radio. Ponemos el máximo de interés para que esa radio salga bien. Pero en este programa particularmente la ayuda de usted es imprescindible para que esto salga bien. Llamada número 70, bon dia, buenos días. Tornem a Ràdio Girona. Allí, a més dels musicals, en feien fer diversos torns als matins a la FM i els dissabtes al matí a l'Ona Mitjana. Ràdio Girona. La ràdio. Com que el disgust sentimental me'l van donar el dissabte 6 de setembre, en alguns moments no vaig poder evitar alguns missatgets per antena i algunes cançons com Mala ratxa, Mi mente te dirà que no hay perdón, Enhorabuena por haber sido tan buena actriz mientras te ibas burlando de mi pobre corazón. En fi. Pienses, tranquilízate, es una mala racha, más tarde o más temprano pasará. Canción que en 1984 editó Diango, que incluía un LP titulado Al fin solos, que a mí siempre me ha hecho mucha gracia este título, porque cuántas veces lo hemos pensado o lo hemos dicho, Per fi no ens han deixat tranquils, al fin solos. Y la canción se llamaba Mala racha. Si estás en esa circunstancia, espero que dure lo menos posible, porque hay malas rachas que duran más y otras que duran menos. Bueno, estoy diciendo tonterías. Bueno, yo lo que quiero decir es que a veces, luego, cuando se arreglan las cosas, valoras más lo que tienes después de haber pasado una mala racha. Vamos a escuchar ahora Chiquetete, quan són ja 3:15, amb aquest matí del dissabte 13 del setembre del 86 i amb aquest cap de setmana de Ràdio Girona, a l'Ona Mitjana, amb el seu darrer single. Es diu Enhorabuena, i diu Enhorabuena por haber gozado tanto mientras te ibas burlando de mi pobre corazón. Enhorabuena por lo bien que has estudiado y cómo has interpretado el papel de este guión. Enhorabuena, nena, por haberme convencido que tenía tu cariño y por ser tan buena actriz. Si algún día te enamoras, no te deseo otra cosa que te pase lo mismo que a mí. Toma ya, Chiquetete. Enhorabuena por haber gozado tanto mientras te ibas burlando de mi pobre corazón. Enhorabuena por lo bien que has estudiado y cómo has interpretado el papel de este guión. Enhorabuena por haber
haberme convencido que tenía tu cariño y por ser tan buena actriz, enhorabuena. Si algún día te enamoras, no te deseo otra cosa que te pase como a mí. Último single de Chiquetete, don Antonio Cortés. Enhorabuena. Una letra de esas, ¿eh? Bien. Porque desde luego cuando te hacen una cosa como la que cuenta aquí Chiquetete en esta canción, es una mala pasada, vamos. Como para desear lo que desea él y esas cosas. Bueno. Les 10:48, 3 quarts i 3 minuts d'11. Tenim, jo què sé, la tira de graus, tenim com 28 graus de temperatura aquí a Girona i tenim coses interessants que recomanar-los, com la festa major de Vilobí d'Onyar, que està molt a propet d'aquí, vinga. Propis a Vilobí d'Onyar, que estan de festa major. Hi ha sardanes, balls, teatre, cinema, futbol, tot el que vostè vulgui trobar per anar de festa a Vilobí d'Onyar. Hi ha un festival infantil, hi ha tira al plat, hi ha concurs de botifarra i actuen importants cobles, com la Lletana i el Foment de la Sardana, i també els conjunts Set Son i Blas, Novae i Tropicana. És festa major a Vilobí d'Onyar. Dile que tiene motivos para rechazarme sin explicación. És Juan Pardo. Dile que estaba muy claro que ya se veía y que así está mejor. Por favor. Deja caer que la quiero. Un favor. A la menor ocasión. Un altre veterà. Pero que no se te note que tú eres mi amigo y esto es un favor. Por favor, un favor, por favor, un favor. Dile que tengo una historia con una modelo ya un poco mayor, pero que cuando la nombro me pongo pesado y un poco tristón. Y deja caer que la quiero sin calcular la ocasión. Pero no cargues las tintas porque ella es muy lista y me temo lo peor. Por favor. Un favor, por favor, un favor. Díselo a Paco Pérez, a Mamá Luna y a Don Tomás. Díselo a Doña Concha, Betina, Peter, Rosetta y Cam. Cuéntaselo a todo el mundo, quiero que se enteren cómo me mato. Díselo así, díselo así. Échale al fuego leña. Díselo así, díselo así. Que luego voy a por ella. Díselo así, díselo así. Échale, échale al fuego leña. Díselo así, díselo así. Que luego voy a por ella. Ay. Échale al fuego leña. Échale al fuego leña. Tú la conoces, amigo mío. Yo podría con tu ayuda y mi plan recuperarle que me admita tal cual si sigues bien mis instrucciones. Dile que ya es suficiente, que tengo mi orgullo al nivel del talón. Y dile que no estoy dispuesto a seguirme arrastrando como un escorpión. Deja caer que la quiero porque me has visto sufrir. Y si se ablanda me llamas que estoy esperando al final del jardín. Por favor, un favor, por favor, un favor. Díselo a Paco Pérez, a Mamá Luna y a Don Tomás. Díselo a Doña Concha, Betina, Peter, Rosetta y Cam. Cuéntaselo a todo el mundo, quiero que se enteren cómo me mato. Díselo así, díselo así. Échale, échale al fuego leña. Díselo así, díselo así. Porque yo luego voy a por ella. Díselo así, díselo así. Échale, échale al fuego leña. Échale al fuego leña. Que luego voy a por ella. Que luego voy a por ella. Échale al fuego leña, Juan Pardo. Por favor, un favor, sigan con nosotros. Y en el casino de Lévulu, a 30 minutos por autopista, todos los juegos europeos y americanos. Y hay restaurante Casino de Lévulu para pasárselo muy bien. Radio Girona, la radio.
Toni Mascaró, que poc temps abans havia sigut el tècnic de molts dels meus programes a Barcelona, aquell 1986 era el director de Ràdio Girona i va preparar una festa en una discoteca per el dijous 25 de setembre per presentar la programació de la nova temporada als oients. Però llavors ell no sabia que ben aviat el traslladarien a l'emissora de cadena catalana a Tortosa i que el nou director que venia a Girona era Pedro Vidal Nyaco, que uns mesos abans m'havia anomenat a mi cap de programes de les emissores d'FM de la cadena catalana. Ei, hola, hola, només uns instants per anunciar-te la festa que organitzem nosaltres, Ràdio Girona, el dia 25 a la nit a discoteca Passions de Girona. Et presentarem en directe la nova programació i, a més, com sempre, moltes sorpreses. Sorpreses que en els propers dies anirem anunciant. Ja veuràs que bé ho passarem. Tu i tots nosaltres el 25 a la nit a Fashions. Ràdio Girona, la ràdio. Vidal Nyaco va posar en marxa una programació diferent a l'anunciada. Dilluns, 22 de setembre, nous programes a Ràdio Girona, la ràdio. A les 9, Oi por Oi, amb Iñaki Gabilondo. A les 12 del migdia, aquí Girona, amb Josep Maria Margant i Maria Jesús Medina. A les 3, Bloc de Notes. A les 4 de la tarda, l'hora de Jaume Teixidor. A les 5, el cafè de la tarda, amb Narcís Carrera. Recordeu, el dilluns 22 de setembre, nous programes a Ràdio Girona, Ona Mitja. 1.485 quilocicles. Us esperen. A més, jo me'n vaig anar, perquè jo a Girona ja no hi feia res. I vaig anar per ella i ella va desaparèixer. Quan me'n recordo d'aquests fets, em ve al cap una cançó que llavors m'agradava i que precisament es deia "Recorda la promesa que em vas fer". You won't turn me away. Help me out of the life I lead. Remember the promise you made. Remember the promise you made. No se'n van recordar de la promesa que em va fer. Llavors jo vaig demanar tornar a l'emissora de Barcelona a fer qualsevol cosa i m'ho van negar. El senyor Salillas, que era el mateix director que em va portar de Terrassa a Barcelona uns anys abans, aquesta vegada no va voler reconduir-me de Girona novament a Barcelona. I llavors vaig demanar una excedència d'un any. I va resultar que al cap d'un any em donaven feina, però a l'emissora de Girona. Vam anar a judici, però el jutge va donar la raó a l'empresa. I vaig trigar 6 mesos a poder reubicar els meus musicals a una altra cadena, perquè, clar, tota la programació de totes les emissores ja estava en plena temporada, estava enllestida. Aquesta és una mostra dels últims programes que vaig fer tant a l'Ona Mitja com a l'FM de Ràdio Girona. L'últim dia que vaig treballar allà era el 3 d'octubre del 86. ¿Dónde estás, quisiera llorar y no tengo más llanto, me quería yo tanto y se fue para nunca volver. Mocedades, cap de setmana, Ràdio Girona, Ona Mitja, 1485. Amb 26 graus de temperatura i desitjant que tots vostès passin un bon cap de setmana, el darrer de l'estiu del 86, aprofitin-lo, em despedeixo molt de gust, fins a una altra ocasió. Albert Malla, salutacions. Una forta abraçada, petons per les nenes i... Mira, saps el que ara mateix fora plen? Fora plen de començar per l'1. Tornar al bosquet, el llop i la guineu. Deixar un lloc buit per si arribava algú. I com bessons, parlar una sola veu. I com bessons, parlar una sola veu. T'estim molt, tens uns ulls molt bonics. M'agrada tant l'olor dels teus cabells. Saps, amor meu, amb tu sóc molt feliç. Anem al pont a veure passar els trens.
farà plaent de començar per l'1. Tarda d'estiu, sabates de xarol. Hola i adeu, ara no ens veu ningú. Què fas avui? Anem a donar un vol. Què fas avui? Anem a donar un vol. Mirar-te els ulls i veure-hi un mar blau, amb palis blancs i nàufrags i dofins. T'ho dono tot, el duro i la clau, el cine nic, els àlbums i els tintins. Militantes de ETA se reunirán hoy en Guipúzcoa para preparar la realización de un homenaje popular a María Dolores González Catarain Yoyes, asesinada por ETA militar el pasado 10 de septiembre. Las 24 horas más musicales en frecuencia modulada. Cadena Catalana. Y en este viernes 3 de octubre del 86, a lo mejor ya estás pensando en comer, algo bastante lógico a estas horas ya. Nosotros, como cada mediodía, te recomendamos, y muy bien, al restaurant El Traguinyol. I aquest, concretament, és el nostre menú per avui divendres al restaurant El Traguinyol. Mira, de primer hi ha ensaladilla russa, verdura de patata i mongetes, o raviolis amb tomata, el que tu vulguis. De segon hi ha mandonguilles, i sardines a la planxa amb all i julivert. Això amb pa, vi, postre i una bona copa de bon cava per tan sols 475 pessetes. Restaurant El Traguinyol està a la Ronda Sant Antoni Maria Claret, número 39, al telèfon 20 66 24 de Girona. Restaurant El Traguinyol, i des de Girona la cadena catalana MFM continua amb tu, al 88.2, i en aquest migdia que, com la resta de les 24 hores, és supermusical. Música de todos los colores, de todos los estilos y de todas las épocas. Cuerpos y almas, en el 73, cantaban aquella canción que se titulaba Hoy estoy sufriendo. Hoy estoy sufriendo, no sé bien por qué. La vida estoy perdiendo, sin darme cuenta apenas. Poco a poco se va, poco a poco se va, como el agua de un río, que huye dando saltos. Entre aquellas piedras perdí la paz, las ansias de vivir, ya solo me queda sufrir en silencio. Yo canto al recuerdo que me dio aquel amor, aquel amor que nos teníamos los dos. La, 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 la. Les dues, i avui per última vegada la salutació del teu amic Albert Malla. Ja saps que novament han hagut uns canvis direccionals, uns canvis programàtics a la cadena catalana.
canvis m'afecten de forma molt directa i com aquests dies ja us he estat comentant en diverses ocasions, tant aquí com per la tarda als musicals, doncs, en fi, m'entenc que tornar de moment cap a Barcelona. Amb noves il·lusions, amb moltes idees noves i pensant doncs, que potser ens podem retrobar a qualsevol lloc, però sempre en l'aire o a les zones, d'una forma ben connectada. La temperatura, no sé si us ho havia dit, és de 25 graus. A l'esquerra, com sempre, tenim la part antiga de Girona, preciosa, amb la catedral que, per cert, el rellotge de la catedral fa uns dies que funciona molt bé, va molt exacte. Aquí a la dreta tenim el nostre bon amic Lluís Baena. Aquests dies s'està treballant d'allò més i que està preparant també moltes coses. L'amiga Maria Jesús Medina, que volta per aquí preparant el seu plomier i els seus diferents programes, l'amic Josep Maria Margant, la Mercè, el Vicente, que està en administració, oficines, la Pilar, que està preparant l'informatiu. En fi, tots els companys, molt macos, ells m'han preparat una mena de comiat, encara que les despedides a vegades sempre són tristes, però aquesta serà alegre. I després, al voltant de les dues, quarts de tres, doncs, anem a fer un vermut que m'han volgut preparar els meus companys com una mica de comiat. Sens dubte, el millor de la meva breu estada a Ràdio Girona va ser el suport i l'amistat dels companys de l'emissora. Narcís Carreras, Paco Basso, Maria Jesús Medina i el malaurat Lluís Baena, que moriria molt jove el 24 de desembre del 2000 a causa d'un accident de tràfic després d'haver aconseguit un càrrec de molta responsabilitat a la seu de la cadena SER a Madrid. Uno de los sonidos de radio más impactantes de aquella temporada fue el protagonizado por Ruiz Mateos. Oír, hijo de perra, cuando te tenga que dar un puñetazo, no necesito al objetista ni nada, déjame. Y además, si quiere, por favor, prescinde de tu escolta y tu seguridad y nos vemos con los chavales del colegio, en la calle. Pero para eso hace falta que sea macho, que sea viril, que sea medianamente hombre. No es más que un mariconazo, como he dicho anteriormente. In the
quelcom molt important succeïa uns quants dies més tard, el divendres 17 d'octubre d'aquest any 1986. J'ai l'honneur de vous annoncer que le Comité International Olympique, réuni en session plénière à Lausanne, a attribué l'organisation des Jeux de la 25e Olympiade 1992 à la ville de... En des moments. À la ville de Barcelona, Espagne. No hi ha com anar passant aquest vídeo, aquestes imatges de Joan Antoni Samaranch per portar alegria aquí a la plaça de Catalunya. Pensi, sisplau, si no, no podem parlar. Perquè es... imagino que esperàveu amb molta ànsia això de que Barcelona sortís nominada. I tant, sempre des del primer dia confiava en que sortiria Barcelona. Pràcticament parla amb ells, és impossible. L'alegria és massa i no hi ha manera de poder lligar dues paraules. Mai una ciutat havia desitjat una cosa tan vivament. Mai tanta gent havia donat el seu suport desinteressat a un projecte, a una idea, a un somni. 60.000 voluntaris olímpics són tot una garantia per la candidatura Barcelona 92. Aquel octubre de 1986 yo ya no trabajaba en cadena catalana. Bueno, ni en ninguna otra emisora. Pero seguía manteniendo contacto y aprecio por mis compañeros. Y por eso quise grabar de cadena catalana los primeros momentos de radio al conocer la designación de Barcelona como ciudad olímpica del 92. José Luis Fernández Abajo. Ante Jesús Carrillo. Sí, justo va a comenzar ahora. Está Pascual Maragall, Alfonso de Borbón y Narcís Serra. Y a la izquierda están José Miguel Abad, Jordi Serra y José Luis Vilaseca. Transmitiendo en directo desde Lausanne, la cadena catalana y la rueda de emisora RAT. En directo vamos ya con las palabras del alcalde de Barcelona, Pascual Maragall. El alcalde Pascual Maragall, en un momento tan especial, quiso recordar a un gran locutor deportivo, Àlex Botines, que había puesto en marcha Radio Barça en las emisoras de Cadena 13. Àlex Botines, entonces ya enfermo de cáncer óseo, pasó sus últimos días en la cama, pero al pie del cañón. Desde su habitación dictó sus últimos artículos, celebrando junto a Barcelona entera la obtención de los Juegos Olímpicos. Àlex Botines moría el 1 de noviembre de aquel 1986, con solo 38 años. Recordar también que hoy no están aquí gente que podrían estar, y entre ustedes, entre los medios de comunicación, quiero citar a Àlex Botines, que sé que si estuviera aquí estaría vibrando con nosotros y que para mí representa al deporte y especialmente al deporte catalán. Recordar también que, y es de respeto que lo haga, que no ha podido votar en esta votación un colombiano, Julio Verlaine, que tuvo un ataque de corazón anteayer y que siendo conducido a la unidad de cuidados intensivos iba diciendo con la mano: mi voto para España, mi voto para Barcelona. Bien, no ha votado, pero nosotros contamos con su voto mucho más, digamos, que con cualquiera. La veu d'aquest indicatiu és de Joan Carles Gustems, que poc després es convertiria en un autèntic crack del doblatge. Barcelona 92. Felicitats! Llegar a este punto y sin saber si vamos a reconstruir los musicales en otra cadena de emisoras, porque en estos momentos finales de febrero del 87 se está gestionando, quiero agradecer a toda la gente que confió en mí durante esa etapa anterior y que de alguna forma lo exteriorizó dedicándome fiestas homenaje y entregándome trofeos, como el Pub Celic de Barcelona, la discoteca Apocalipse, Donatella Space de Torelló, Number One de Terrassa, New York de Tárrega, Wonderful de Lleida, Heavy Metal también de Barcelona. Y como muestra de esos shows, vamos a escuchar el principio de uno de Camelot, que cada sábado por la tarde, desde hace más de 2 años y medio, congrega a más de 2.000 personas. Este fue el del día siguiente a la nominación de la Barcelona 92. Y ahora, como todo
los sábados por la tarde, Camelot presenta a Alberto Maya con la ruleta de La Fortuna de Camelot. Hola, buenas tardes, bienvenidos, gracias por estos aplausos, gracias como siempre por todo el cariño. Has venido tú también, estamos todas hoy, ¿eh? Estamos todas. Muy bien, muchas gracias por conseguir un sábado más que Camelot sea la disco más taquillera de Barcelona en la tarde de los sábados de Barcelona. Y hoy, evidentemente, antes que otra cosa y por encima de todo, visca Barcelona 92. Un fuerte aplauso para Barcelona 92, de la gente de Camelot y Camelot con Barcelona 92. Vamos a presentaros esta tarde a un amigo que lleva muchos años metido en el mundo de la música, pero que acaba de grabar con sello propio, con su nombre auténtico, su primer trabajo de larga duración, su primer LP. Hay una canción en el single que se llama Cada uno con su historia, y en esta historia que nos montamos cada tarde del sábado en Camelot nos sentimos muy identificados con la letra de esta canción, que se engancha, que es pegadiza y que a mí me gustaría ya que la cantarais con él. Está aquí por primera vez presentándose en esta discoteca del centro de Barcelona, desde el Vendrell, Jaime Rovira. Un fuerte aplauso para Jaime, venga. Os dejo con él y luego hablamos. Hola, Jaume. Cada uno con su historia, tiene que ir pasando bien, sin preocuparse, la rutina de trabajo debe ya dejar atrás. Y a vivir, cada uno con su historia, tiene que ir pasando bien, sin preocuparse. Claro, cada uno con su historia. Y nosotros con estos recuerdos de una historia. Es pasión de noche, mi razón de día. Es mujer inquieta, pero siempre mía. Es su risa, su cuerpo, su forma de hablar. Es su manera de amar. Y el cantante y compositor Alejandro Abad, amigo personal, cuando se enteró de lo que me había pasado en el amor, quiso dedicarme una canción. La llamó Recuerdos de una historia. Una tarde vino a mi apartamento con su guitarra y con un solo micro y un cassette. La grabamos así. ¿Qué quieres tomar, Alejandro? No, un agua esta. ¿Un agua? Sí. Claro. Bueno, tendríamos que brindar con agua, no sé si va a quedar muy bien. Alguien le dijo que habían días diferentes en el luchar. Por así decirlo, es como algo que se pierde y no vuelve. Creo en esa historia de amor. Aún no entiendes por qué quedó todo en el olvido después de hacerlo. Pero alguien te dice que en todo hay un final y un momento que se vive, y solo quedarán recuerdos. Y moriría creyendo en aquel día en que todo fue amor. Confiando en ese amor. Es que nadie te explicó jamás que el amor acaba, se pierde como algo que no vuelve. Creo en esa historia de amor. Alguien te dijo que el tiempo era un arma peligrosa para el sentimiento. Que nos vuelca de pronto
en situaciones en que uno es para el otro. Y todo es belleza y calor. Siempre llegas al silencio después de intentar un día de amor de nuevo. Pero alguien te dice que si se hace sintiendo en cada beso, que hay amor, eso es bueno. Y moriría creyendo en aquel día en que todo fue amor. Y creería en las mil maravillas confiando en ese amor. Nadie te explicó jamás que el amor acaba y se pierde como algo que no vuelve, a pesar de todo. Creo en esa historia de amor. Alejandro Abad a las pocas semanas hizo los arreglos de esta canción para incluirla en su nuevo long play Buscando tu destino. Son aquellas canciones inspiradas, ¿no? Que a mí me encantan porque son las que se merecen estar en un disco. Y moriría creyendo en aquel día en que todo fue amor. Y creería en las mil maravillas confiando en ese amor. Es que nadie me explicó jamás que el amor acaba y se pierde como algo que no vuelve, a pesar de todo. Creo en ese día de Alejandro Abad llegó a ir a Eurovisión en 1994 y en los 2000 fue uno de los artífices de los autores más importantes del éxito de Operación Triunfo. Como garfios de plata se clavan tus dedos en mi cuerpo y tu risa se gasta. De amor que tal vez no existió jamás.
corazón que ya no está. Perfecto, pero tampoco los ángeles tienen hélices. A veces me busco y solo quiero sexo. Solo quiero tu cuerpo. Ay, las canciones que me han acompañado en la época hasta el momento más difícil y al mismo tiempo más apasionante de mi vida. Bueno, yo quiero agradecer desde aquí, por si alguna vez escuchan este invento, a todos los amigos que han demostrado serlo en los momentos más duros. Y no les guardo rencor a los que no tan solo no me han ayudado, ni siquiera se han preocupado de llamarme para preguntarme cómo estaba, sino incluso, y me consta, a los que se han alegrado de que pueda tener problemas en el trabajo, en el amor o en la voz. Empecé esta segunda parte de Barcelona es Radio con dos nódulos que me estaban amargando la vida, dos nódulos vocales. Desde el pasado mes de noviembre. En medio me han operado por primera vez. Ha sido una pequeña intervención quirúrgica, pero yo nunca antes había sido sometido a una cosa parecida. Y la verdad es que estaba preocupado y tenía miedo. Pero lo importante era quedar bien. Ahora estoy en pleno periodo de recuperación y parece que sí, que estoy recuperando por momentos esa voz que antes tenía. Bueno, en muchos momentos de este programa escucharéis dos o tres voces mías distintas. De cómo tenía la voz a finales de 1986 y principios del 87 antes de la operación, solo dejé grabada en este programa una pequeña muestra de unos segundos para tener un recuerdo. Un mal recuerdo, por supuesto, porque así no podía hacer radio y mucho menos publicidad y doblaje. Escuchad. El día 8 de ese mes generó una noticia importante que nos hablaba de una muerte absurda. Aquella temporada, entre una cosa y otra, yo estaba tan triste que el gran otorrino Jordi Perelló, al ver mis nódulos en las cuerdas vocales, me dijo que seguramente me habían salido por un disgusto. Y eso que él no sabía lo que me había pasado ni me conocía de antes. Mi agradecimiento y mi recuerdo una vez más al doctor Parelló, a su consulta de la calle Provenza de Barcelona y a su fórmula mágica para hacer bafus, como decía él. El doctor Parelló era uno de los otorrinos más reconocidos internacionalmente y el preferido de la profesión en Barcelona. Era el doctor de muchos actores, locutores y cantantes. Una de sus más célebres clientes era Montserrat Caballé, con la que a menudo coincidía en la sala de espera. De las clases de técnicas de respiración que me daba la gran profesora Montserrat Puello, también tenemos grabaciones. Ma, ma, ma. Na, na, na. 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 Na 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 na. Por cierto que siempre he admirado a los más grandes actores de doblaje, a los cuales desde hace 3 años se les tributa una fiesta en Escala Barcelona, organizada por Pepe Antequera, y tengo conmigo a Rogelio Hernández, que entre otros muchos personajes ha doblado a Jack Nicholson. Y me gustaría preguntarte, porque yo la verdad es que seguro que he tenido estos nódulos por haber hablado demasiado, por forzar la voz demasiadas horas, por haber fumado, en fin, por no haberme cuidado la voz. ¿Tú te la cuidas, Rogelio? Que no nos cuidamos demasiado. Nos deberíamos cuidar muchísimo más, y eso es cierto. Por ejemplo, no deberíamos fumar ni un solo cigarrillo, aunque yo procuro limitarlo lo más posible, pero no deberíamos tomar cosas frías, deberíamos hablar lo justo y necesario durante el trabajo y después en la salida callar. Eso me ha recomendado siempre a mí un médico,
un otorrinolaringólogo, me recomendaba siempre y me decía, es que lo que yo no comprendo es cómo podéis estar 7 hores hablando y luego salir a la calle a discutir. No puede ser. D'aquells 6 mesos sense ràdio, de solitud personal i professional, sort vaig tenir de la música i de les pel·lis, sobretot en cintes de VHS. Recordo una pel·li que va passar gairebé desapercebuda, protagonitzada per Michael Caine i Michelle Pfeiffer amb Bob Hoskins i dirigida per Alan Alda, que es diu Sweet Liberty, Dolça Llibertat. De la pel·li també em va agradar especialment la seva música incidental que va escriure Bruce Broughton. És aquesta. En canvi, en aquell moment, i tot i que és una gran pel·lícula, em va donar mal rotllo La decisió de Sophie, de la meva estimada Meryl Streep. La veu d'aquest doblatge era del company Joan Pera. Que la cama sea amplia. Que esté hecha con cuidado. Esperad en ella. Que la sentencia del juicio final sea serena y perfecta. Que el colchón sea plano. Que la almohada sea redonda. Que ningún ruidoso amanecer perturbe esta tierra. Y así acabó mi viaje de descubrimiento en un lugar tan singular como Brooklyn. Me desprendí de la rabia y la pena que sentía por Sophie y Nathan y por muchos otros que fueron tan solo una parte de las torturadas, traicionadas y martirizadas criaturas de la tierra. Cuando al fin levanté la vista de nuevo, vi reflejarse los primeros rayos de sol en las turbias aguas del río. Aquel no era el día del juicio final. Era solo una mañana. Una mañana serena y perfecta.
L'octubre del 86 em van convidar a la preestrena al Tívoli de Barcelona de Se acabó el pastel. Allí coincidien tres motius perquè m'agradés: Jack Nicholson, que m'agradava molt com treballava, i dos dels meus amors, de cine, Meryl Streep, i el meu primer amor musical, Carly Simon, que s'encarregava de la banda sonora. La veu de l'espot de la pel·li és del genial actor de doblatge de Madrid, Elías Rodríguez, que uns anys més tard també posaria la veu al meu estimat programa Hasta luego, cocodrilo. Amor, ahora tú ya me vuelves loco. Sexo. Matrimonio. Ahora somos felices y nos casamos, todo se irá al agua. Thelma Rice tiene un lío amoroso. Meryl Streep y Jack Nicholson en una película de Mike Nichols. Se acabó el pastel. Y así termina la segunda parte de Barcelona es Radio. La primera se acercó a las 8 horas. En esta segunda me he pasado, ¿eh? Porque la primera contaba desde el año 69 hasta el 83. Y esta segunda, que cuenta desde la primavera del 83 hasta finales del invierno del 87, ha durado 13 horas y media. No sé si alguien habrá llegado hasta el final. En cualquier caso, chicos, se acabó el pastel. Barcelona és ràdio. Ah, i la ràdio sempre ha estat una capsa de música i també una capsa de sorpreses.
Als pocs dies d'acabar aquesta segona part de Barcelona és Ràdio, començava a treballar la cadena 13, l'anomenada en un principi Ràdio Avui i més tard Ràdio Barça. El director comercial de Cadena Catalana i també locutor Javier Tagle, que al llarg de molts anys va realitzar un famós programa els diumenges al matí que es deia Catalunya bajo el sol i que era un dels que recentment havia tingut problemes amb Cadena Catalana, al igual que d'altres i al igual que aquest que us parla, desenvolupava el mateix càrrec director comercial però a la Cadena 13, que va néixer a finals del 1983 i que constituïa l'única cadena comercial a banda de Cadena Catalana que disposava d'una xarxa d'emissores que cobrien tot el Principat. En aquest cas en tenia més i més noves i se sentien millor que l'altra. El primer problema que vaig tenir va ser l'idioma, doncs sempre m'havien obligat a fer ràdio totalment o majoritàriament en castellà i Cadena 13 era l'única emissora comercial en català. Evidentment que jo sempre havia parlat català, però aquest català que parlem la majoria a Barcelona, ple d'incorreccions que no es poden acceptar en un mitjà de comunicació. Però penso que a poc me'n vaig sortir. El que passa és que encara a l'actualitat, quan us estic explicant això, agost del 89, hi ha un sector d'oients i sobretot de clients que no volen apuntar-se a una emissora totalment catalana, tot que el bilingüisme és pràcticament acceptat per tothom i que hem millorat molt en aquest aspecte. Però, en definitiva, l'audiència i la publicitat ni eren ni continuen sent com la que teníem a Cadena Catalana, sobretot a l'àrea metropolitana. En canvi, hi ha moltes comarques catalanes on Cadena 13 és la més escoltada i tant a les grans ciutats com als pobles s'ha demostrat que el nivell cultural i social dels oients de Cadena 13 és molt superior que moltes emissores líders en quantitat d'oients, com la Cadena SER, però no en qualitat. Parlant d'altres emissores, en aquest temps, del febrer del 87, que vaig fer la segona part de Barcelona Ràdio, ara, a l'agost del 89, doncs també hi han aparegut alguns indicatius nous. I potser la gran novetat i al mateix temps el gran boom ha estat la transmissió de programes estatals via satèl·lit a la Cadena SER, que amb freqüència modulada ha passat a dir-se Cadena 40. Quan jo vaig començar la Cadena 13, el programa que anava abans que el meu era Bon Vent i Barca Nova, realitzat per l'home que em va donar la primera oportunitat de sortir a l'aire el 1971, Salvador Escamilla. Era el 9 de març del 87. És curiós perquè en l'actualitat jo estic de conya i en canvi ell no té antena i, en fi, disposa d'un càrrec una mica simbòlic a Catalunya Ràdio, però evidentment el que vol, com qualsevol bon professional, és xerrar i sortir a l'aire. Anem-hi, que ja tenim aquí l'Albert. Mítol, Mítol. I, per cert, que ja el vam anunciar abans que es pogués anunciar, perquè aquí som així de precipitats. No teníem mal de queixal aquell dia. No. Nou de trinca. I vam dir que el coneixes, doncs ja el coneixeràs. I Mítol el tenim aquí. Bona tarda, Albert Malla. Hola, bona tarda, Salvador i companys. Com estàs? Com estàs? Doncs encantat, estic il·lusionadíssim amb aquesta nova història que comença aquesta tarda aquí a aquesta casa. Magnífic, doncs aquí tenim un home del món de la comunicació i com que aquí tenim un espai que es diu Comunicar amb comunicadors, què millor que comunicar amb ell que bé comunica? I com a bon comunicador... Bon comunicador serà. Exactament. Albert Malla, el teu programa es titula, i com que ja tens el micro, Albert,
Doncs digue'ns com serà, què serà aquesta història i conta'ns amb un ràpid o no tan ràpid flash, què serà, com serà aquests Malla Musicals a la cadena 13. Efectivament, els Malla Musicals a la cadena 13 que es posen en marxa avui de 7 a 8 de la tarda i de dilluns a divendres per quasi totes les emissores de la xarxa de la cadena 13, que serà un programa dedicat a totes les novetats discogràfiques, a entrevistar tot aquell que tingui quelcom que dir, que sigui notícia musical, tant evidentment els consagrats que intentarem enganxar-los com tots aquells que comencin i que treguin el seu primer disc. I una cosa és els consagrats i els altres els reconsagrats. Oh, i tant. Els reconsagrats no cal que vinguin. Tu? Ni en el meu, ni en el teu, ni en el de l'altre, ni en el de l'altre. Com que són bons companys, doncs els reconsagrats els deixarem de banda. Què més serà i com serà? I llavors farem allò que no és inventar res nou, perquè és una cosa que està inventada fa molt de temps, però en aquest moment potser hi havia un buit a les zones a tot Catalunya amb un programa en cadena, que és una llista d'èxits confeccionada a nivell popular. La gent votarà per telèfon, per carta, i ens dirà quines són les cançons d'actualitat que més li agraden, i llavors farem una llista que evidentment serà de 13. I tu seràs el qui en aquest menú o en aquesta carta de títols i personatges diràs quins són els intèrprets? Doncs nosaltres el que farem cada dia és recomanar tots els discos d'actualitat i els oients que votin pel que més els agradi, lliurement, sense cap problema. I, clar, el que passa és que només 13 podran estar en aquesta llista d'èxits. Ja, però seran 13 que et poden sortir de trascalló a l'hora d'obrir un telèfon o una carta. Exacte. No només tu diràs aquests 13 d'aquesta llista triau menys 13, no? Ah, no. O sigui que totalment lliure, totalment obert... Sempre totalment... i quan sigui una cançó d'actualitat, clar, que no entraran les cançons antigues. Per exemple, hi entrarà Raimon, també, d'aquest registre. Tant serà producte autòcton, com producte de més enllà, com producte de més lluny encara. A mi m'agradaria que el tant per cent fos, en fi, que tothom tingui cabuda, però amb atenció especial a la gent de casa nostra, això és evident. I a tu, les cantants de casa nostra, quin t'agrada més ara que ningú ens sent, Albert? Home, ens escolta molta gent. A mi, mira, saps que estava fent tràmits perquè jo sóc un... La meva debilitat és en Joan Manuel. No té mal gust l'Albert, eh? No. Encara que en Llach també m'agrada moltíssim. En Raimon, sí, no fos cas que un s'enfadés amb l'altre, perquè ja vas veure que la història dels 25 anys aquest sí. Està empipat amb l'altre i l'altre amb aquest, encara que figura que tots són amics. Sí, en Llach, en Serrat, en Raimon també. I tota aquesta gent nova que ha sortit i que està fent música en català amb un sabor nou. Per exemple, el bon amic de Tona, l'Héctor Vila, que d'alguna forma és quasi música discotequera. No exactament música disco, però sí amb uns tons, amb uns ritmes. Ocupa aquesta zona, eh? I ara em sembla que estan a punt de sortir l'amic Picap, un nou valor, un altre cantautor que es veu que serà molt fort. També tenim amb en Santi Vendrell, que va fent coses. En fi, que d'alguna... L'Enric Arnaez, d'alguna forma hi ha gent que està... I tots els Bibiloni. Ah, exacte, perquè el tanto, la Bibilionada em penso que serà no com una torre de Babel, sinó com una torre de Bibiloni, que serà fortíssim, el poder balear és molt important. I els Dube Bluble, exacte. I el Tomeu Penya, tota aquesta gent. Ja moguda. Penso que no et queixaràs, doncs tindràs bons dispositius. Tant és així que ja veuràs com t'invadiran pels quatre cantons el producte del país. Albert Malla, et desitjo bon èxit, que vol dir bon treball. Segur que com que ets molt treballador l'obtindràs. I ara fes-nos un tràiler. Com començaràs al voltant de les 7? Com començaràs i diràs hola, ta-ta-ta-ta-ta? Com serà aquest ta-ta-ta-ta-ta? Mira, amic Salvador, avui el programa d'avui no tindrà res a veure amb el programa que sortirà a partir de demà, perquè aquest és un programa, una tarja de presentació. Un programa zero? Exacte, i perquè vegin també totes les companyies discogràfiques, que ja saps com són aquests nois, que estem disposats a col·laborar amb tots, doncs avui se'ls ha permès durant un minut que ens venguin els seus productes a tots els promotors. Oh, tots. Quina disfrutada! Tenen un minut que venguin el que vulguin. Quina disfrutada quan vingui cadascú i cadascú promocioni el seu disc objectiu. El seu producte, com diuen ells, no? Exacte. I llavors doncs, ja els oients tindran un repàs ràpid de tot allò que és moda. I a partir de demà ja obrim telèfons i que votin i tot això. Molt bé, doncs escolta, nosaltres votem perquè aquí la cadena 13 sigui un èxit continuat i que el programa de l'Albert Malla sense xarxa, Albert Malla sense xarxa, perquè vol dir en directe, ho faràs en directe cada dia, no? No, i tant. Doncs que els Malla Musicals a la cadena 13 assoleixin tot l'èxit que bé mereix els propis temes i tu, com a bon company, benvingut en aquestes files de la Diagonal Ampla, des de la ràdio El País s'Escampa. Salvador, abans de dir adéu, jo tinc que dir una cosa, ho sento, però la tinc que dir. El primer home que em va deixar un micròfon per xerrar va ser en Salvador Escamilla. El que passa que seria bo pels dos no recordar l'any, oi? Perquè... Bé, a mi que sóc un home de molta memòria, avui perquè tinc una mica de mal de queixal, però en tinc, en continuo tenint, doncs penso que és bo recordar-ho. Doncs mira, era pel voltant del 69-70... I tu hauries d'anar amb pantalons curts i jo hi anava amb pantalons de golf. Sí. Doncs escolta tu, endavant amb tot el que convingui i tot sigui pel bé de la comunicació. Gràcies per haver estat aquí i bon programa per després i sempre. Gràcies per permetre'm durant uns minuts parlar amb els teus oients. Canvi de lletra i canvi d'idioma. La mateixa cançó, però, del castellà al català i... Els Malla Musicals a la 13, en cadena per tota Catalunya. I
I és que tot i que el nom de Musicales no estava registrat i jo el hagués pogut utilitzar i dir-li al programa els musicals de la cadena 13 o els musicals de l'Albert Malla, per ètica amb cadena catalana, que no feia el programa en aquell temps, per aquest motiu me'n vaig anar jo d'aquella casa, ens vam posar d'acord amb en Javier Tagle que li canviaríem el nom per al de Malla Musicals. I al principi a tots ens sonava super raro i semblava molt poc comercial. Però ara ja tothom el coneix i quasi ningú em pregunta per l'etapa anterior. I és que així com vaig arrastrar audiència antiga, també molts oients em van descobrir per primer cop a la cadena 13. Per cert, que amb aquesta cançó i sota la direcció visual d'en Miquel Miralles vam realitzar, que jo sàpiga, el primer videoclip d'un programa de ràdio a l'estat espanyol. Un videoclip que hem passejat per arreu de Catalunya i Andorra a través de diferents discoteques i que, evidentment, aquí en aquest caset no us el puc passar perquè us veuria molt malament. Malla Musicals! L'equip del programa no era el mateix, però sí els espais i els papers que representaven cadascú. Malla Musicals a la 13. Era el primer dia. Que nervios. El programa de l'Albert Malla a la cadena 13. Ei, hola, avui tots plegats anem d'estrena. Sigueu tots molt benvinguts al primer programa d'aquesta nova aventura que representa tot un repte per aquest que us parla i que, evidentment, es troba il·lusionadíssim amb aquesta història que ara comença. L'anomenem els Malla Musicals. I permeteu-me que el primer capítol sigui d'agraïments a tots els meus amics que han demostrat ser-ho i que m'han ajudat en els últims mesos. Gràcies de tot cor. I els que han fet tot el contrari, gràcies també, perquè m'han ajudat a veure moltes coses clares. Gràcies, evidentment, als responsables de la cadena 13 per confiar en mi. I, sobretot, gràcies a les empreses que han confiat també en aquest programa, fins i tot abans de que existís. Sense la seva col·laboració, tot hauria estat molt més difícil. Ja sabeu que en una cadena comercial la publicitat és bàsica per tirar endavant i aquí només us recomanarem els millors. A Barcelona, discoteques Cabelot i Trocadero. Salutacions, senyor Riba. Viatges Tordera. Hola, Antonio. Nova Pèrgola, a Mallorquines, Sils, Girona. Una abraçada a l'amic Planes. Gràcies també al prestigiós perruquer Miguel Ángel, de Barcelona. També a la ciutat condal, la Megadisco Apocalipse. I a Sant Martí, Sarroca, la Macrodisco del Penedès. Don Cuc, que guai, Don Cuai. Hola, amic Caraltó. Els Malla Musicals a la 13. El d'avui serà un programa especial de presentació. Des de demà obrirem els telèfons perquè ens digueu quina és la cançó d'actualitat que més us agrada. Podreu votar també per correu i entre tots els que ens escriguin sortejarem diversos lots de discos cada setmana. D'aquesta manera confeccionarem la llista d'èxits més important de Catalunya. Tanmateix, ens preocuparem de que sigueu els primers en conèixer les novetats discogràfiques i tindrem a l'estudi en directe a tots aquells que siguin notícia musical. Barcelona és ràdio.